Costa associar tranquil·litzant a droga i costa imaginar-se que una persona addicta als tranquil·litzants i als somnífers pugui acabar compartint teràpia de deshabituació al costat de cocaïnòmens i alcohòlics. Però és que els símptomes d'abstinència poden ser idèntics: irritabilitat, marejos, vòmits o fins i tot problemes de coordinació de moviments. La diferència és que aquesta és una dependència silenciosa perquè encara que la comparteix molta gent no està mal vista i se n'ha banalitzat el consum i la prescripció per part de molts metges. Sempre hi ha hagut canvis amb la medicació que prenia al dematins, però amb la medicació que prenia a les nits sempre me l'ha respectada tothom. Per tant, jo l'he presa durant tota la meva vida, 30 anys quasi bé. Si llegeixes el prospecte de la marca de somnífer en concret que jo prenia, posa que el tractament és d'1 mes. Al prescriure-t'ho 2 anys, jo crec que quan t'ho deixen de prescriure al cap de 2 anys ja estàs enganxat amb un tren que no té parada, no? Els tranquil·litzants són molt eficaços per tractar períodes aguts de trastorn d'ansietat, crisi d'angoixa o insomnis severs. Però en molts casos el consum no s'atura i se'n va elevant la dosi per mantenir-ne l'eficàcia. Administrats d'una forma crònica, durant mesos o anys, perden el seu poder terapèutic i, a més, generen dependència. I aquesta dependència pot ser perillosa perquè la persona no pot deixar de prendre aquests fàrmacs pel seu compte, sinó que si els vol deixar de prendre ho ha de fer sota supervisió mèdica molt estricta. Els especialistes reclamen campanyes de conscienciació, com es fa amb altres drogues, i que els pacients canviïn la tendència de pressionar el metge per mantenir el tractament.